El grup parlamentari de Junts per Catalunya. Endavant, diputat. Gràcies, presidenta. Junts, ho hem dit en diverses ocasions, creiem en un sector primari que fugi d'estar orientat només a produir, que realment es vinculi en la transformació i en la comercialització dels seus productes, generant així realment oportunitats d'innovació, de diversificació i aprofitant també que aquesta indústria de la transformació i aquesta comercialització, la distribució, realment, perquè així ho demanen els seus clients i la societat, estan demandant cada cop més productes que tinguin una traçabilitat, una qualitat assegurada i per tant entenem que aquí es poden crear realment oportunitats de llocs de treball en el territori de qualitat i per tant aquest reequilibri territorial que tots ens posem tant a la boca, fer-lo possible a través de la força del treball, que forma part de l'ADN català històricament. Evidentment, enfocar el sector primari cap al valor afegit és una tasca complexa que porta el seu temps i, per tant, mentrestant, el que no podem pretendre és deixar ningú pel camí, sinó que hem d'acompanyar a tothom amb uns preus justos. I tot això en el marc de la governança rural que defensem, que el que significa no és res més que totes les polítiques, accions, lleis que duem a terme des de govern, des de Parlament, estiguin realment adaptades a no a les realitats, sinó a les diverses realitats del territori català. I també tinguin en compte que nosaltres, i ho dèiem l'altre dia al ple, fugim d'aquesta idea que el sector primari, la pagesia, hagi de ser per força una opció de vida tan sacrificada. Sempre diem que és un tema de pura rendibilitat i que, per tant, si podem ajudar-lo i podem fer que el pagès, la pagesa, es guanyin bé la vida, es podran organitzar adequadament. Evidentment, sempre serà una professió sacrificada, però serà una professió professionalitzada i equiparable a qualsevol altra tasca o qualsevol altre sector empresarial del nostre teixit productiu. Una mica al voltant d'aquestes idees força és on nosaltres teixim la nostra idea de sector primari. La proposta de resolució que el grup de Vox avui presenta en relació al sector primari conté algun punt que fins i tot podríem estar-hi d'acord, però no necessitem que vostès ens ajudin ni en el sector primari ni en res, ens ho farem tots sols, no es preocupin en aquest sentit. Votarem que no, i votarem que no en primer lloc perquè està redactada en castellà. I jo personalment vull deixar constància aquí que no votarem mai a favor de cap text que es presenti per part de cap partit al Parlament de Catalunya en castellà. Però en aquest cas, senyors de Vox, no cal que es preocupin ni que ens la traduïssin, no la votaríem a favor perquè també, com els hem dit ja en diverses ocasions per part nostra de Junts per Catalunya, votarem sempre que no a qualsevol proposta que vingui d'un partit com el seu, d'extrema dreta, un partit que està en contra dels drets humans i que està a favor del patriotisme espanyol més ranci. Moltes gràcies.